Hola, gravem aquest vídeo perquè tenim una proposta i necessitem ajuda per fer-la realitat. Cada dia, La Sexta, El País, tota la caverna mediàtica manipulen i menteixen sobre el que passa a Catalunya. Cada dia, policies, jutges, bancs, partits polítics i mitjans fan un aporellos mediàtic que vulnera drets i destrossa vides. I això no ho podem seguir tolerant. Per això un grup de persones hem analitzat dades, xarxes i discursos i hem arribat a una conclusió. Igual que ens organitzem per fer manifestacions, accions i xerrades, ens hem d'organitzar per plantar cara a les mentides dels mitjans de l'IBEX i per fer-ho tenim un pla, l'Operació Octubre. Volem fer un equip que desmonti cada dia les mentides de la caverna mediàtica, de la monarquia, l'ultradreta i l'IBEX. Volem fer un equip que també expliqui cada dia la informació que amaga. I el més important, un equip que faci arribar la informació als telèfons mòbils de milions de persones. Volem produir informació especialment dissenyada per córrer com la pólvora per les xarxes i pels grups de WhatsApp i de Telegram. Volem fer informació en català, anglès, castellà. Volem posar subtítols i arribar a gent de tot l'estat, d'Amèrica Llatina i de tot el món. En els últims 3 anys hi ha hagut canvis polítics, socials i tecnològics que ens permeten plantar cara a la maquinària mediàtica de l'Estat. Si ens organitzem, podem fer arribar una artilleria de dades, arguments i vídeos a un munt de gent a la que ara no arribem. L'Estat gasta milions per difondre les seves mentides i nosaltres volem fer-hi front. Per poder fer tot això, necessitem ajuda. Per això us demanem que aneu a octubre.cat i mireu els detalls d'aquest projecte. Feu un cop d'ull i, si podeu, feu un cop de mà. I si teniu qualsevol dubte, envieu-nos un WhatsApp o un Telegram al 686 99 11 37 dient "Vull informació de l'Operació Octubre". Gràcies per escoltar-me. Gràcies.